per diferents motius, com diu el company del Partit Popular. En el primer cas sí que és una qüestió de recaptació, que per una necessitat de prorrogar un contracte i la tardança en fer el següent va haver entremig un impàs que queden ahí unes factures pendents i s'han de pagar. Nosaltres sempre estem a favor de que es paguen les factures, però en aquest cas, en aquest reconeixement, a banda d'aquest tema de recaptació, d'aquestes factures pendents, està també la factura de l'escola d'estiu. L'escola d'estiu, si s'haurà tramitat com calia, com un contracte menor, que el límit són 15.000 euros, s'hauria fet un contracte menor, una adjudicació per preu per el que l'equip de govern considera en aquest moment, s'hauria adjudicat sense més. En aquest cas s'ha adjudicat per el triple, més del triple del màxim que permet un contracte menor. És a dir, n'hi ha un reparat d'intervenció perquè això s'havia d'haver licitat, s'havia d'haver fet una licitació en la que diferents empreses presentaren les seues propostes i amb un tribunal i una taula de contractació s'adjudicara aquest contracte. Per tant, sempre estem a favor de pagar a la gent que treballa per a l'Ajuntament, s'ha de pagar, però en aquest cas jo crec que sempre ho comentem i avui crec que és el dia de que anem a votar en contra, no perquè no vulguem que se pagui a la gent que treballa, perquè al final el que treballa ha de cobrar, sinó perquè creiem que el procediment no és el que marca la llei del sector públic, de contractes del sector públic, marca unes pautes molt clares. El límit són 15.000 euros per a aquest tipus de contracte de serveis, se n'han gastat 53.000, si no recorde mal, 53.000 i pico, i per tant nosaltres avui anem a votar en contra, perquè no estem disposats a que se seguisquen adjudicant contractes sense el procediment adequat. Moltes gràcies.